Som aquí en presència del conseller en cap de Barcelona, el senyor Don Rafael de Casanovas. Rafael Casanova. Quantes vegades li he dit? Té raó, ja m'ho ha dit, és veritat. El senyor Casanova, que és el conseller en cap en un moment crític per Barcelona, perquè figura que som a l'any 1714. Què figura? Bueno, som als 1714. Estem al 1714. Sí, és igual, som al 1714. I Barcelona viu un moment crític per culpa del setge que pateix des de fa un any. Sí. Un setge absolutament desproporcionat, no? Sí. Perquè quanta gent els envolten? Miri, són 40.000 soldats els que han arribat a Berwick. Nosaltres som 5.500 soldats defensant les muralles i estem en un moment d'una terrible perquè se'ns acaben els aliments, amb el cordó del setge. Però no s'arribaven vaixells des de Mallorca amb aliments i tot? Arribaven, però els francesos van tallar-ho amb el cordó i ara no arriba res. Ara la gent replega el que pot per menjar, algun rosegó de pa, sopes que fan les dones aigualides, coses que comencen a podrir-se. Rostim gats. Gats. Estem en una situació realment una situació límit, sens dubte, i a més patint els bombardejos dia i nit. Calla. Això és terrorífic perquè a més de la gana no podem dormir. Han caigut 3 bombes per habitant. 3 bombes per habitant, i quants habitants té Barcelona, més o menys? Uns 38.000. 38.000 persones vivint a Barcelona, 40.000 assaltants, 5.000 defensors, que són gent, alguns són soldats regulars, però la majoria són gent ja dels gremis, no? De la coronela, no? La coronela, sabaters, adroguers, fusters, tots formen la coronela i tots estan a peu de muralla defensant. Per tant, es pot dir que qualsevol home adult ja s'ha de convertir en soldat, no? Des de que s'és home, als 13 anys. Als 13 anys? 18 anys, sí. Home, als 13 anys els nanos haurien d'anar a escola o fer activitats extraescolars, no? Als 13 anys no... Als 13 anys empunyalar-me i a defensar els esvorancs. Carai, tremendo. I tot per defensar Barcelona de les tropes de Felip V, un rei amb el qual vostès primer van començar a tenir bona relació, però després la cosa es va esgarrar, no? Perquè primer va pactar amb les Corts, com havia fet, com havia promès que faria, i després les seves promeses se'n van anar a Norris, o sigui, no va respectar cap de les seves promeses. Per això estem en guerra amb el Felip. I per defensar els constitucions... Perdoni, un moment de res, és el... Què és una arma, això? No, tranquil. Ara estic en una entrevista, un moment de res, és un telèfon mòbil. Què? És per comunicar-se, diguem-ne. Una arma dels anglesos? Una arma... No, aquest és coreà, justament. Però també serveix per fer fotos, si vol. Sí, miri, molt fàcil. No dispari, eh? No el dispari, miri. Hola. Ha quedat molt afavorit. Una pintura ràpida. Una pintura rapidíssima, sí. Perdoni, no el volia interrompre. Estàvem parlant de les constitucions, no? Que vostè sempre les estan invocant. Però això és alta política, no? No. Aquí els ciutadans tenen els seus drets, les seves obligacions, els seus drets. Aquí ningú pot ser detingut sense exprés manament d'un jutge. Això és l'habeas corpus, sí. Aquí es protegeixen els menestrals. Es vigila que els poderosos no facin dany als que no són tan poderosos. Aquí tenim una sèrie de drets i de constitucions que són centenàries. És això el que nosaltres estem defensant. I és això el que vol... I vostès temen que si a les tropes de Felip V entren a Barcelona tot això s'acabi. Oh, i tant, perquè imposaran les seves, imposaran les lleis de Castella, que no tenen res a veure amb la nostra manera d'entendre la vida ni la política, i això precisament és el que no pot ser. Però vostè no és un militar, vostè és un home de lleis. Ja s'hi veu defensant les muralles i tot això? És veritat, jo soc conductor en lleis, fill de boiar. Tinc por, tinc molta por, però sí que un vehicle seré el primer que sortirà amb l'estendard de Santa Eulàlia a defensar la ciutat. Ui, si ho fa, ves que no li acabin fent un monument. A mi? No, se'l mereixeria un altre, el monument. Qui? El general Villarroel. Bueno, sí, Villarroel està defensant molt bé la ciutat, no? L'home que està per nosaltres, que és un militar d'una gran honorabilitat, i que es quedarà amb nosaltres fins al final, així ho ha promès. I vostè creu que d'aquí un temps, més endavant, posi d'aquí, no sé, 300 anys, per exemple, la gent se'n recordarà d'aquestes coses? Oh, i tant! Els moments que està vivint la ciutat són d'una heroïcitat extrema. Pensi que tothom combat, ningú menja, ningú pot dormir. Estem al límit de les nostres forces. Si una cosa s'ha de recordar de Catalunya, precisament són els fets d'aquests dies. Doncs escolti, el deixo perquè suposo que té molta feina amb les muralles i tota la pesca. I vostè què hi fa aquí? Hauria d'estar carregant fusells. Doncs a les seves ordres, senyor Casanovas. Casanova! Casanova.